Jugada de perill del partit. En els primers minuts, el València ha atacat, García Pitat ha tingut una bona ocasió, però tot seguit el Barcelona es treu la son de les orelles molt aviat i comença a protagonitzar jugades de perill, com aquesta d'Archibald. Centrarà amb la cama esquerra i la defensa del València que allunya el perill com pot. Saura, que segons el tècnic del València, Roberto, ha sortit per frenar les jugades per la banda de Julio Alberto. Saura, de tota manera, avui ha estat un jugador que no ha fet gaire cosa, potser perquè la missió que l'ha encomanat Roberto no és de les millors. Aquí una bona aturada del porter Sempere, que no ha estat gaire fi en la tarda d'avui. Una jugada d'atac del València i tot seguit vindrà el primer gol del València. Aquí el tenim. Castellanos cap a Roberto, que fusella d'aquesta manera el primer gol. Ha estat potser una de les poques jugades de perill, una de les poques, no, potser l'única jugada de perill de tot aquest primer temps, i una errada de la defensa del Barcelona. Aquí tenim la repetició del gol i Roberto, que aconsegueix el primer gol de la tarda. El Barça no li ha fet mal aquest gol, perquè ha continuat jugant com ho fa ell sempre, sense preocupar-se del rival, ni tan sols sense preocupar-se que jugava Luis Casanova a camp contrari. Aquí tenim una passada llarga de Migueli, que tornarà a insistir en aquesta ocasió. És una jugada d'atac del València. La pilota anirà cap a Migueli. Tornarà a fer la mateixa passada, que servirà per això, per aconseguir el Barcelona i Archibald el primer gol. Aquí està Migueli, fa una passada llarga. Archibald, que supera el porter i supera també el marcatge prou dur de Moreno, que és un jugador del Mestalla, que en aquesta ocasió ha sortit per substituir Arias, que lesionat no pot jugar, no ha pogut jugar, millor dit, aquest partit. Tot seguit veurem la repetició de l'empat del Barcelona. És Archibald que es desfà del defensa, del lliure, i de cap aconsegueix l'empat. Aquí tenim una altra jugada d'atac del Barcelona. El Barcelona en cap moment ha deixat... I aquí, precisament, el segon gol del Barcelona. Gran jugada, extraordinària jugada de Schuster, que amb la cama esquerra, després d'avançar quasi bé la meitat del camp, supera d'un xut potent i ras l'estirada de Sempere. Aquí tenim la repetició. I comentaven que el Barcelona en cap moment s'ha confiat. Després de que el València hagi marcat això, podríem dir que ha estat un estimulant pel Barcelona, que en tot moment ha fet un fort pressing al centre del camp i no ha deixat que els jugadors del València poguessin controlar la pilota. Aquí tenim una falta. D'aquesta falta, arran d'aquesta falta, naixerà el que serà tercer gol del Barcelona. És una jugada llarga. Schuster centra cap a Víctor. Toca la pilota Castellanos. Víctor amb l'esfèrica cap a Schuster, que tornarà a centrar, refusarà la defensa, perdrà la pilota Quique, i ara Marcos fa una jugada preciosa, i atenció al gol de Clos. Primer gol amb la cama de tota la temporada. Clos fins ara fins i tot havia marcat un gol de cap amb la selecció davant Escòcia el dimecres, i avui ha aconseguit el seu primer gol amb jugada i amb la cama. Un gol preciós, tot val a dir-ho. Arran d'aquest gol, el València s'ha enfonsat totalment. El Barcelona ha fet el que ha volgut. El públic, tal com dèiem al principi, és un públic difícil, perquè sempre ha rebut amb força xiulets el Barcelona, però avui Renoi ha hagut de treure's el barret davant del joc dels barcelonistes. Com podem veure, els jugadors... No els hi posem a vostès imatges d'atac del València, perquè pràcticament no n'ha hagut. Aquí tenen vostès com el València no pot sortir del seu terreny de joc, i quan ho fa amb forces imprecisions. Aquí hi haurà un xut ara d'un jugador del València, i aquí veuen com la pilota surt a fora. Aquest jugador era Subirats. Clos, Gerardo, que avui ha tornat a fer un gran partit, Gerardo, està en un bon moment. Alessanco jugant perfectament en defensa cap a Gerardo. Gerardo, una passada llarga a Rojo. Rojo intentarà superar Moreno. Finalment la pilota sortirà a corna. La pressió del Barcelona ha estat agobiant en alguns moments, fins i tot asfixiant, i aquí la primera targeta groga del partit. El col·legiat, el castellà, Soriano Ladrén, que no ha fet un mal partit, un mal arbitratge, volem dir, per suposat que no ha jugat, els àrbitres no juguen,
Li ensenya la primera targeta groga a Rojo. Arroyo és el davanter centre, un jove davanter centre del València. El València, cal recordar-ho, ha jugat amb forces baixes. No ha pogut jugar Arias, tampoc ha pogut jugar Serrat, jugador del Futbol Club Barcelona, exjugador del Futbol Club Barcelona, i tampoc ha pogut fer Wilmer Cabrera. Aquí Schuster, sens dubte, el millor jugador de la tarda, tant en possessió de la pilota, la tocarà Marcos, però finalment es farà amb la pilota el porter Sempere. Com dèiem, Schuster al final del partit ha fet unes declaracions dient que per ell és molt positiu que la gent, sobretot de Totxa, on juga la Real Societat, i de Luis Casanova, doncs es faci ressò del seu nom i cridi Schuster, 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 com avui s'ha pogut sentir durant tota la tarda en aquest estadi valencianista. Archibald, centre, la pilota cap a Castellanos, fa una passada a Moreno, i aquí poden veure com la pressió del Barcelona és agobiant. Els jugadors del València no poden treure la pilota, no la poden controlar, perquè sempre tenen un jugador a sobre. Aquí veurem també com Víctor pren aquesta pilota a Tendillo. Tendillo avui ha estat molt malament, no ha pogut jugar com amb ell és costum, la pilota cap a Schuster, que estava tot arreu. Farà una centrada i Archibald, per poc, no arriba a aquesta pilota. Aquí veiem Archibald, que gol a gol va sumant gols cap al Pichichi. Schuster un altre cop, aquí ho veuen amb força i amb potència, que recorda el Schuster de la primera temporada del Barcelona. Ha agafat una pilota, l'ha entregat a Urruti, Urruti cap a Schuster. Schuster a la dreta, Víctor. Víctor farà una passada llarga cap a Rojo. I aquí està, atenció, el gol de Rojo. Es desfà d'un defensa, d'un altre, i xuta amb la cama esquerra i sorprèn el desesperat porter del València, a Sempere, i aconsegueix el primer, no el primer, el primer gol de Rojo, que és el quart del Barcelona. Era el minut 37 de partit. Com hem vist, força senyeres a Luis Casanova. Hi ha crits de campió, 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 cridaven els aficionats, i campió, campió, els socis blaugrana, que déu-n'hi-do, uns 4.000 o 5.000 socis han assegut avui a la graderia de Luis Casanova. Aquestes són jugades encara de la primera part del partit. Migueli, com sempre, s'emporta la pilota amb una força increïble, i Clos, que ha estat substituït a la segona part degut al cansament que portava del partit davant Escòcia. Un canvi de joc de Migueli cap a Víctor, xuta Víctor i atura Sempere amb força perill, perquè la pilota se li ha escapat, i Archibald, que no pot recollir aquesta pilota, que finalment cau a mans de Sempere. Aquest ha estat el final de la primera part. Som a la segona part. La segona part podem dir que ha canviat totalment. El Barcelona, lògicament, amb Benables ja a la banqueta, els hi deu haver dit amb els seus homes que el treball ja l'havien fet, que calia, doncs, afluixar el ritme, i que fos el València, que jugava al seu propi camp i, a més, que anava perdent, el que exposés i el que jugués a l'atac. Així, doncs, el Barcelona, en aquests primers minuts, tret d'aquest cop de cap, s'ha vist sorprès per un València que ha avançat les línies, que ha jugat amb més agressivitat, també amb més coratge, i que ha protagonitzat serioses jugades de perill, com per exemple aquesta. I presten atenció, perquè Urruti fa dos sensacionals aturades. Aquesta és una, traient la pilota del mateix cap de Roberto, que estava a punt de fusellar amb el cap el segon gol del seu equip. Víctor Gerardo, i la pilota que s'allunya de la porteria del Barcelona. Rojo no s'entén en aquesta ocasió amb Migueli, la pilota encara volteja en perill per la porteria d'Urruti, però finalment el xut, com hem vist, de Roberto surt molt desviat per sobre de la porteria del Barcelona. Aquesta ocasió el Barcelona jugava molt lent, semblava que no podia superar la pressió del València, però veurem com a poc el Barcelona es desfà d'aquesta també pressió, imposa un altre cop el seu ritme i acaba dominant el partit absolutament. Un altre cop el València, estem en els primers minuts de la segona part. Aquí veuran
El penal. Aquesta, no, aquesta és una altra aturada de Urruti, és la segona aturada del porter del Barcelona, i aquí atenció perquè Migueli fa penal a Roberto. L'àrbitre, que estava potser a uns 4 o 5 metres, com vostès veuen, surt ràpidament cap al punt de penal i no dubta, ni tan sols quan Julio Alberto li diu que no. Aquí tenim la repetició del penal, sembla doncs que és penal, Tendillo el llança, toca la pilota Urruti, toca la pilota al pal i se'n va cap a dintre la porteria. Urruti s'enfada un xic, minut 54 de partit, 2-4 en el marcador, 6 gols, déu-n'hi-do. I el primer canvi del partit, entra Ribes, un centrecampista, per Moreno, el lliure del València. Roberto, doncs, Roberto, l'entrenador del València, s'ho jugava tota una carta. S'ho jugava tot, és un dir, perquè quasi bé ja l'havia perdut. I aquí el canvi del Barcelona, Clos, esgotat, deixa al seu lloc Carrasco. Carrasco avui ha estat un home força actiu, ha intentat algunes jugades de perill, però lògicament la inactivitat, aquest home l'ha acusat i no ha pogut culminar les jugades que en temps enrere potser sí que les hagués culminat. Aquí en tenim una, per exemple, Carrasco s'interna dintre l'àrea i es lesiona. Es lesiona, ha hagut de sortir uns minuts a fora del terreny de joc per ser atès per Àngel Mur. I la tensió que es vivia damunt la gespa de Lluís Casanova, molta gent no l'ha pogut suportar a la graderia. Un altre cop els jugadors del València s'atancen cap a la porteria d'Urruti sense conseqüències. Aquí reclama penal, atenció, penal d'Àlex Sanko, dient que la pilota li havia tocat a les mans, com es pot veure, Àlex Sanko tenia els dos braços enganxat al cos, per tant el penal és inexistent. Archibald, un home que moltes vegades ha hagut de baixar a la línia de centrecampistes a recollir la pilota, atenció, al gol de Marcos. Sensacional, 2-5, minut 68 de partit. Marcos i Julio Alberto, dos amics fora i dintre del terreny de joc. Aquí tenim la repetició. 7 gols en aquest partit i encara els jugadors del Barcelona en volien més, com aquesta passada de Schuster cap a Rojo, i Rojo, que vol superar per alt a Sempere, però no pot. La segona substitució del partit, se'n va Rojo i entra Calderé. Calderé, que per fi ha pogut tornar a debutar aquesta tarda. Calderé, que li dona un petó a la front, al front de Rojo. Ja som en els últims minuts del partit. El Barcelona jugant molt tranquil. El València, lògicament, resignat a la seva sort. I Migueli, que també volia marcar el seu golet. Fa una passada a Schuster. Schuster caurà després d'aquesta entrada, Sempere, però l'àrbitre hi havia assenyalat un fora de joc posicional d'un altre jugador barcelonista. Víctor davant Tendillo, centra la pilota cap a Carrasco, però no pot solucionar aquesta jugada per ell. Un altre cop Schuster fent una passada llarga cap a Archibald. Aquest es fa amb la pilota, la deixa a Calderé. Calderé, Carrasco. Carrasco, que vol marcar un gol estil Pelé, però Sempere, aquesta vegada sí, molt atent, aconsegueix que la pilota surti a corna. I això és tot el que ha donat el partit.